L'edifici del disseny Hub ha tornat a ser la seu de la 12a edició del 080 BSN Fashion, on hi participen un total de 32 marques de moda. En la inauguració s'ha destacat la importància del sector de la moda per la ciutat i el país, un sector que gràcies a les exportacions ha crescut un 13%. Que més que mai necessitem un instrument de foment d'internacionalització, perquè de fet aquesta és la recepta i la recepta la coneixem. Més internacionalització, foment de les relacions entre la creativitat i la indústria i afavorir també el suport financer i l'estímul econòmic i de promoció dels nous talents. Aquest és un sector molt important pel nostre país, és un sector important per la nostra capital, per la ciutat de Barcelona, més de 3.500 empreses, més de 100.000 treballadors, és el que representa el muscle i el teixit industrial del nostre país. La marca catalana Mango ha donat inici al certamen. Ha presentat la col·lecció de primavera-estiu del 2014 amb fort predomini del negre, combinant amb els clàssics blanc i vermell. La desfilada ha començat amb una clara tendència a l'estil working girl, passant de mica en mica cap a aires rockers, amb jaquetes de cuir i estampat escocès. A la nit, Mango proposa vestits llargs de teixit vaporós. Del 8 al 12 de juliol, per aquesta passarel·la també desfilaran marques com Desigual o Custo, i s'hi podran veure les últimes tendències de dissenyadors com Josep Abril, Manuel Bolaño o Miriam Ponsa.